Hem titulat el diàleg Acció social i tercer sector, transformació social com a tret d'identitat, perquè, com no ho dic jo, ho diuen moltes persones del tercer sector, totes les entitats socials catalanes són transformadores, han de ser transformadores. El sector ha de fer un plantejament nou, ha de repensar-se i sobretot que avui dia el repte principal és com retenir el talent al sector, perquè hi ha una fuga molt gran de talent. En el treball social és important la coordinació inter i multidisciplinar, que sempre intentem fer-la, però a vegades ens quedem en una primera fase i no acabem d'avançar. I en les metodologies, també en el treball social, penso que també són molt importants, que és la planificació i també l'avaluació. Caldria com ajustar ben bé les nostres intervencions i avaluar-les. Perquè realment l'acció social sigui transformadora, hem d'incloure molts perfils professionals diferents. Hem de poder atendre la realitat, acompanyar les persones, els col·lectius que estan en risc d'exclusió, però també hem de tenir com aquesta mirada llarga que ens permeti analitzar la realitat de manera rigorosa, fer propostes concretes de polítiques públiques, i per això necessitem altres perfils també. Quan baixem als entorns de quotidianitat, veiem que al costat de les desigualtats segurament estan passant dues coses avui molt importants. Una és que s'incrementen també les segregacions en el territori, no? És a dir, cada vegada costa més que hi hagi mixtures socials i es fragilitzen els vincles relacionals i comunitaris. Per tant, aquí tenim un parell de reptes enormement importants, no? Reconstruir aquestes mixtures i aquests vincles de vida quotidiana precisament per reconstruir les bases que ens permetin lluitar contra les desigualtats. El repte principal per mi crec que és a la pràctica diferenciar molt més el paper a nivell purament d'intervenció social de les administracions públiques i del tercer sector. Ens trobem al final que anem duplicant intervencions, formes d'acompanyament, quan realment la capacitat del tercer sector no és la de les administracions, perquè no tenim la capacitat de provisió de recursos com habitatge, aliments, rentes. No és només que no tinguem el poder, sinó que estem traient la responsabilitat de les administracions, que són qui realment ho hauria d'assumir.